entitats socials en accés a l'habitatge actualment, amb el context que estem vivint, és bàsic del treball de totes elles per poder donar cobertura a la necessitat real que estem tenint d'habitatge i el gran nombre de famílies que estan en risc de pèrdua de l'habitatge o estan vivint en infrahabitatges sense mesures bàsiques d'habitabilitat. Social House i Sallar es coordinen fent un treball conjunt d'acompanyament a les famílies i de cerca d'habitatge, rehabilitació també d'aquests habitatges i acompanyar-los per inserir-se social i laboralment perquè puguin fer una vida digna. Está más tranquilo porque la gente ya se sabe que son de alquilar, ya la gente ya se echa para atrás, no como antes. Aquí, ¿quién hay? Pues no hay nadie, entonces todo el mundo subía, entonces claro, ahora ¿quién vive? Está la gente viviendo, entonces claro, ven que la puerta no se puede abrir y ve la gente, ve ruido, entonces ven que está todo cambiado, entonces claro, la gente dice, aquí hay algo que se ha cambiado y bueno, el único cambio. La gente también me lo comenta, que son los vecinos y eso, pues claro, cuando te bajas a tomar algo, pues eso ya lo hablas ahí en las barras con la gente y claro, eso te dice que eso se cambió y también la gente de fuera lo ve. Els ajuntaments, amb el tercer sector, estem treballant per a l'estabilització residencial i, per tant, posar les persones al centre de les polítiques d'habitatge i així evitar que haguem de marxar del lloc on realment estan vivint. La col·laboració amb entitats com Sallar ens permeten arribar allà on moltes vegades l'Ajuntament no pot accedir. És molt important que hi hagi una col·laboració entre totes les administracions, la Generalitat, l'Agència de l'Habitatge, els ajuntaments, les entitats socials, per a fer polítiques transversals que també a la vegada ens ajuden a tindre una mirada social en quant a l'urbanisme i la planificació de tots els municipis del nostre país. En general, me siento bien, hay buen ambiente, los ayudamos cuando lo necesitamos, eso agradece mucho y sobre todo teniendo hijos y te sientes más acompañado. Fátima, moltes gràcies. A vosotras. Apa. Que vagi molt bé. Igualmente, a vosotras. Gràcies. Col·laborar amb entitats com Sallar ens ha portat en aquest moment que tenim a disposició de la bossa de lloguer social 8 habitatges, que amb això hem pogut regularitzar la situació de famílies que estaven molt necessitades i que patien molt per la seva situació habitacional. Amb això els hem donat una tranquil·litat i poder continuar endavant amb la seva vida i el seu projecte vital. Yo he bajado aquí de un problema. ¿Dónde estás? Yo hablando, aquí la veo. No, yo no estoy ocupada. ¿Dónde estás, la luz? ¿Aquí o de aquí? Vale, pues, estás aquí. Pues imagínate, claro, la fama, sí. Hasta dónde llegó, ¿no? Que como este era lo que yo ocupa. también de familia, todo ya llamado, aquí no hay problema, no estás la de bloque de aquí. Yo todo de muy bien, la de vecinos. Ahora sí, todo la en vecinos. Mi vecinos habla, aquí de casa de 3. Estás tranquilos, estás tranquilos. L'estabilització residencial és una fórmula més que tenim d'afavorir que aquelles persones que en un moment determinat estan en un habitatge i que no està regularitzat, de poder regularitzar la seva situació, ficant el focus sobretot en la situació de la pròpia família o de les pròpies persones que han arribat en aquesta situació. Nosaltres, al final, els ajuntaments acabem tenint allò que sempre diem que són competències impròpies, no? I que ens toca acabar assumint realitats socials que possiblement competencialment no ens toquen d'assumir, però com som la primera línia ho hem de fer. El que volem és que cada vegada hi hagi més gent que pugui accedir a un habitatge en un lloguer assequible, no? I que no hagi de deixar-se mitja vida o mig sou en poder trobar un habitatge. L'únic problema que jo veig és que com més llunyana és l'administració, més li ha costat de donar-se en compte d'allò que anava venint. I avui ens trobem en una situació que segurament els ajuntaments ja feia anys que estàvem detectant. Jo crec que anem tard, és a dir, que és necessària? És evident que ho és. Sallar és solidaritat i cooperació. Per a mi, Sallar és oportunitat i futur.